Llicenciada, deportista, mare... Bona pregunta, no? I allò, com ho combines tot per poder-ho... Jo me l'he muntat així, és el meu estil de vida i és el que m'agrada. És llevar-te a les 7, quarts de 8, perquè hi ha algun dels tres nens que diu «Mama, tinc gana!» Preparar-los l'esmorzar, la motxilla, vestir-los, pentinar-los i cap al col·le, a les 9 deixar-los a l'escola. Llavors aquella és l'estona que tinc jo per entrenar fins a la 1. Cada dia intento fer les 2 hores diàries, a vegades hi ha dies que una mica menys, i quan se m'està acostant l'objectiu faig 3 i a vegades 5 hores. Pot aconseguir, però sobretot és organització del temps i moltes ganes. Quan tinc guàrdia bombers, canvia la disciplina, a les 6:30 me'n vaig i cap al parc de bombers. Ser esportista d'elit, si ajuda per arribar a ser bombera? En part sí, perquè ser esportista ja implica una disciplina d'entreno, de vida. I per entrar a bombers, ostres, ho has de preparar superbé. Vaig acabar la carrera i vaig dir als meus pares, vull ser bombera. Com? Però si ets bioquímica. És igual, però vull ser bombera. Em va agradar tant. Ara estic començant una tesi doctoral de bioquímica, que sempre ho tenia com parat i ara m'han donat l'oportunitat amb 3 grans metges de poder fer un projecte sobre el perfil de l'ultrafondista i si és realment saludable, que ho és, i què s'ha de fer perquè ho sigui al màxim i no sigui perjudicial anar a fer llargues distàncies. Per fer ultramaratons es necessita realment molta força mental, perquè la física, quan ja portes 10 hores, ja t'està dient para, però tu dius o no, insisteixes i vols continuar. I la part mental que m'ha donat fer raids d'aventura i tota la trajectòria que tinc de fa molts anys, penso que m'ha enfortit moltíssim i m'ha fet una persona, en aquest sentit, molt resistent mentalment per aguantar, doncs, en aquest cas, 24 hores sense parar. La família, el treball, és una lluita diària. En canvi, una cursa la fas i ja està. Hi ha moments molt bons, quan els nens estan bé, tu estàs bé amb el David, tens èxits esportius o fins i tot laborals, però també hi ha moments molt durs, tant en competició com a la feina, com a casa, que a casa dic, què faig amb el nen? Un editorial em va venir i em diu, per què no plasmes la teva vida en lletres? I dic, sí, però és que encara estic a la meitat de la meva vida. Diu, és igual, explica'ns les teves experiències, que segur que són enriquidores. I sí, m'he posat a escriure un llibre i és una mica la meva trajectòria i com jo puc servir potser d'exemple a altres mares, noies, esportistes o senzillament gent que es pensa que les coses no es poden fer i definitivament es fan. M'ha vingut donat del meu estil de vida que soc, perquè soc, ostres, una persona perseverant, que lluita pels seus objectius, que no es deixa enfonsar. Llavors, renunciar a segons què, no perquè no ho he necessitat. He anat a buscar allò que volia. I ha set renunciar a coses que potser no m'han interessat. Per tant, per mi no ha set gens difícil.